Hola, per Sant Jordi m'agradaria recomanar-vos Teatre Polèmic de Santiago Rusiñol, Edicions Lavenc. Tot i que Santiago Rusiñol és un autor de finals del XVIII, principis del XIX, el seu teatre sempre està de molta actualitat, perquè és marcadament polític i amb sentit de l'humor. Parla de nacionalisme, racisme, progressisme, tradicionalisme, catolicisme, donant la volta als seus clixés. Per Sant Jordi, compra teatre, regala teatre i llegeix teatre.